A Canovelles, com és habitual, la commemoració de l'11 de setembre ha tingut lloc sota l'alzina centenària de la plaça de l'Ajuntament. Més d'una vintena d'entitats han participat a l'acte, que ha comptat amb música, mostres de cultura popular i un brindis. Pocs minuts després, de 11:45 del migdia, s'iniciava la commemoració de la Diada, amb l'actuació musical de la Coral Rosa de Bardissa i de l'Adrià Aguilera i els textos del grup de teatre amateur de Canovelles. A continuació, l'alcalde Emilio Cordero ha pronunciat el discurs institucional en què ha parlat de participació, compromís, respecte, empatia, diàleg, solidaritat i justícia. Durant el discurs s'ha expressat la consternació de tot l'Ajuntament pel terratrèmol del Marroc i s'ha donat el condol als familiars i amics dels quatre joves que van morir dissabte, víctimes de l'atropellament a l'R3. L'acte ha continuat amb el cant dels segadors, mostres de cultura popular i una ballada de sardanes.